Bueno, el que más m'ha agradat era que era gent jove com nosaltres i són esports que practiquen avui els dies joves, com l'skate i la bicicleta. Ara venim als col·legis per conèixer els esports olímpics perquè la majoria només juguen a futbol i haurien de conèixer altres esports i crec que és interessant venir aquí.